81 quilòmetres són els que recorren les aigües cristal·lines de la Costa Daurada, denominada així pel color de la fina sorra sota la llum del sol, i també destaca per les seves aigües tranquil·les i poc profundes. D'entre tots els paratges naturals de la província més al sud de Catalunya, hi ha un indret remarcable per la seva importància ambiental, ja que conserva, en els seus 2 quilòmetres d'extensió, les darreres dunes i maresmes celebroses després del Delta de l'Ebre, els muntanyans de Torredembarra. Els muntanyans són un espai protegit inclosos dintre del Pla d'Espais d'Interès Natural i de la xarxa Natura 2000, i no és per menys, ja que estem parlant d'un ecosistema de gran valor paisatgístic i ecològic. És un dels pocs espais de les seves característiques que queden a Catalunya, ja que malauradament la costa catalana està fortament antropitzada i s'han construït passejos marítims i urbanitzacions allà on naturalment es forma el sistema dunar. Les dunes són acumulacions de sorra fixada per la vegetació just després de les platges, que afavoreixen la biodiversitat i que són un reservori de sorra per la pròpia platja. En aquest petit oasis es preserven algunes espècies vegetals com el lliri de mar, el borró i la salicòrnia, i també com algunes espècies d'animals com la sargantana aquarroja. També nidifica un petit ocell que està protegit i en perill d'extinció, el corriol camanegre. El corriol camanegre és un ocell una mica més gran que un pardal, amb les potes llargues i negres i un bec curt. El mascle en plomatge nupcial presenta colors més contrastats que la femella. És un ocell que viu i cria exclusivament a les platges i és limícola, és a dir, que s'alimenta al llim, al fang o la sorra d'insectes, cucs o altres invertebrats. De fet, utilitza molt la vista per buscar el seu aliment i va corrents amunt i avall de les platges molt i molt ràpid. És una espècie migradora que arriba als muntanyans a partir del mes de març. Poc després comença la reproducció i l'època de cria, just quan comença a venir més gent a les platges. En plena primavera neixen els pollets i aquests no perden el temps. Després de poques hores per situar-se, surten del niu i es comencen a desplaçar i alimentar-se per si sols, tot i que els pares romanen sempre a l'aguait. Com us podeu imaginar, intentar tirar endavant uns fills que només fan que córrer i anar a la seva bola és un esport de risc. S'enfronten a la pèrdua d'hàbitat, a la maquinària pesada i als depredadors, i estirar la tovallola just a casa seva no els ajuda precisament. Però podem compartir la platja amb el corriol camanegre si tenim alguns bons hàbits. És molt important complir amb la normativa d'aquest espai protegit. Hi ha zones delimitades amb cordes on mai es pot passar i tampoc es permeten els gossos ni les bicicletes. Però si et vols implicar encara més, hi ha una associació que es diu GPEC que fa el seguiment de la població del corriol camanegre a les platges i amb ajuda de persones voluntàries obtenen informació i actuen cada vegada que localitzen algun niu, instal·lant proteccions per evitar la depredació de les postes. A més, estan en contacte amb els visitants i amb les autoritats pertinents. Sempre hem vist la platja com una zona d'esbarjo, però és un ecosistema ple de vida i molt fràgil que hem de respectar. Així que cuidem casa nostra i compartim-la amb qui també hi viu. I recorda, si trobes un niu o veus actituds incíviques, truca al 112.